En aquest vídeo veurem com emprar les arrays o llistes. Un array és un tipus d'estructura de dades que ens permet emmagatzemar altres dades a dintre. Així, per exemple, podem definir un array que sigui els meus amics i puc, per exemple, dir la Lau, l'Albert, l'Edu, la Laia, el Jaume, la Leti, la Queralt. I llavors podem accedir en aquest array. Bé, primer el podem imprimir. Podem imprimir d'aquesta manera, que és imprimir-lo tot. Però una cosa interessant dels arrays és que podem accedir per posició. És a dir, els arrays funcionen per índex. La primera posició, el 0, té el valor Lau. La segona posició, que és l'índex 1, el verd. La tercera posició, que és l'índex 2, Edu, i així successivament. Així que ens hi podem referir així. Per exemple, accedim per posició 0, el qual imprimirà Lau. Això és un tema interessant. Si fem la posició 4, serà el Jaume. Podem afegir noves entrades a l'array amb append. I aquí qui podríem posar? La Erika. Llavors, si ara imprimim l'array, veurem que també surt la Erika. Molt bé. Una manera de recórrer això fàcilment és amb un for, i el for in el que farà és a cada iteració agafar un dels elements del bucle. És a dir, imprimirem el nom i ara ens imprimirà tots des del primer a l'últim. Podríem dir, per exemple, no vull imprimir els noms que comencin per L, per exemple. És a dir, que no imprimeixi Lau, ni Laia, ni Leti. Llavors diríem, si el nom, i en aquest cas accedim, en les variables de string també podem accedir per posició, és a dir, la posició 0 es referiria a la L, en el cas de Lau, la posició 0 seria L, la posició 1 seria A i la posició 2 seria U. Si fem això, podem dir, si la posició 0 del nom és igual a una L majúscula, llavors, bé, no l'imprimiríem. Aquí tenim dues opcions. Podem fer pas, que vol dir no facis res, o podem invertir la lògica i dir, no, mira, és que només si la primera lletra és diferent de la L, ho imprimiràs. I llavors ho executaríem. I aquí ens hauria filtrat totes les persones llur nom comença per L majúscula. També podríem tenir despeses i podríem tenir una seqüència de, per exemple, 10,5, 20,45, 11, 9,22. Llavors podríem fer un for despesa in... això és un array. Despeses
i llavors el que podríem sumar el total despeses. I diríem total despeses és igual a si mateix més la despesa que estem iterant. I finalment diríem total despeses, posem 2 punts, fantàstic, i imprimiríem això. Farem total despesa 51,17, que és a dir, que ens ha sumat tots aquests valors. Si li afegíssim un altre element amb append, per exemple 7,35, llavors ja no serà 51,17, sinó serà 58,52.